és que més col·loques o vulgui pintar. Sentir que tens al teu voltant tot el que sempre havies desitjat és el que sento ara i aquí amb tu. Benvinguts a aquesta nit d'entrega de guardons, passió pel turisme. Avui, aquesta nit, és molt important el que anem a fer. No és una entrega senzilla, és un reconeixement a una feina ben feta. Tenim un sector turístic fort, dinàmic, amb empenta i tradició. Un motor de la nostra economia que genera llocs de treball i riquesa. Endavant amb la feina feta. Endavant, Ajuntament de Calonja, el Patronat de Turisme estarà a la vostra disposició, com hi ha estat fins ara. No deixeu de reconèixer que tot això s'ha d'afrontar amb aquesta autèntica passió. Nosaltres ho farem així i ens vindrà molt de gust de fer-ho plegats. Aquests guardons volen ser un reconeixement al mèrit d'aquelles persones que fa 50 anys o més van tenir l'encert de crear un negoci vinculat al turisme i a les que durant totes aquestes dècades han mantingut amb valentia la capacitat i la passió per mantenir vives aquestes empreses. Per tant, anem-hi. Hostal Olga, Hotel Aubi, Hotel Maria Teresa, Hotel Raimar, Hotel Rosa dels Vents, Hotel Rosamar, la pensió Can Fabrelles, Silken Park Hotel Sant Jorge, Càmping Cala Gogó, Càmping Costa Brava, Càmping Internacional Calonja, Apartaments Givert, Sei Grup Finques Riart Api, Restaurant Can Ramon, Restaurant Cercle Calongí, Restaurant Hostal Guillermo, Restaurant Kubanski, Restaurant Mundet, Restaurant Refugi de Pescadors, Restaurant Simón, Restaurant Traguinyol. Sentir que tens al teu voltant tot el que sempre havies desitjat és el que sento ara i aquí amb tu. Bé, moment important i aquests guardons tenen un sentit i tenen un nom al darrere. El primer guardó és per Manel Torrentaller. Com a cònsol menor del Comú de Sant Julià de Lòria va treballar a l'impuls de 2 nous productes innovadors. Segon guardó especial per Sarfa, del grup Moventis, en reconeixement a la tasca feta per millorar la connexió del territori. Doncs el tercer i últim és pel Patronat de Turisme Costa Brava Girona, per la tasca desenvolupada en la promoció de la Costa Brava. Des de turisme, des de l'alcaldia, l'única cosa que podem fer és estar-vos agraïts, reconèixer aquesta tasca que heu fet i, sobretot, intentar posar-nos a la vostra disposició perquè això pugui continuar així durant molts anys. I tot això és el que em provoca